d'alguna manera la nostra feina era, i ha estat, aconseguir el millor acord possible i que un cop arribats a aquest punt, quan hem considerat que hem arribat a aquest punt, doncs bàsicament, eh, atès que som un partit de base assembleària, atès que som un partit que fem bandera de, de la radicalitat democràtica, doncs hem, eh, evidentment, formalitzat no? la, la necessitat de... A traslladar i de permetre doncs, que la militància en llibertat decideixi eh, en relació doncs, a aquest principi d'acord. Doncs eh, respecten sempre els procediments interns i que la militància té la darrera paraula. Això és així i això ningú ho posa en dubte eh, i en aquest sentit no hi ha, hi ha massa debat possible. Per altra banda, les majories són les majories, doncs un 50,1% doncs és una majoria, vull dir, no hi ha percentatges i no hi ha, en aquest sentit no hi ha res establert. No es faltaria.